Vale, la primera pregunta és quins són els dos patrons de Sant Cugat? Pues en religión siempre voy a sacar un 0. Quin percentatge de població activa de Sant Cugat està a l'atur? En San Cugat siempre ha tenido una tasa casi de pleno empleo. La última vez que yo lo revisé estaba sobre del 4 al 7%. Com es diuen popularment els castellers de Sant Cugat? No lo sé. Quin va ser el primer alcalde democràtic del municipi? Sé que fue alguien del Partido Socialista, pero no recuerdo el nombre. Vale, la siguiente pregunta era de quin partit era. Ah, del Partido Socialista. Quin esport ha celebrat la seva Copa de la Reina a Sant Cugat aquest 2023? ¿Cómo? Quin esport ha celebrat la seva Copa de la Reina a Sant Cugat aquest 2023? Copa de la Reina. Me imagino que si es Copa de la Reina debe ser fútbol. ¿Qué es hockey? Quina és l'escola pública més antiga del municipi? Pues no lo sé. I, per últim, quines tres personalitats han estat nomenades recentment fills predilectes de Sant Cugat? Pues no lo recuerdo. Vale.